Aquest dimecres la direcció i els treballadors de l'Hospital de Granollers s'han reunit per renegociar les condicions laborals, sense que encara hi hagi cap acord. La UGT considera inacceptables les noves retallades que, segons diu, planteja l'hospital. I és que el sindicat vol recuperar els salaris que hi havia abans de la crisi, que des de llavors han caigut al voltant d'un 20%. No estamos hablando de que nos aumenten, no estamos por el aumento del 0,5 o del 0,4, que parece ser que es lo que hay por ahí, no, no, ya somos conscientes, ya entendemos que hay una situación compleja, però bueno, una cosa és que la entendamos i altra cosa és que l'acceptemos. Abans que acabi l'any s'ha de signar un pacte entre les dues parts, si no el conveni quedarà anul·lat i la direcció podrà modificar salaris i horaris en base a la reforma laboral del PP. El sindicat avisa que, a diferència de fa 4 anys, ara no té por d'amenaces sobre possibles expedients de regulació. Segurament ens posarem a riure quan facin l'amenaça de l'ERO, perquè és que els companys estan sota mínims. Igual algun directiu de l'hospital haurà de tornar a fer de metge si vol fer un expedient de regulació, que fa bastant que no fa de metge. El sindicat es queixa que les retallades també afecten els pacients, amb més cues d'espera i quiròfans tancats, i adverteix que la Generalitat pretén de mica en mica privatitzar el sistema de salut. Entraran empreses que volen fer negoci amb la nostra salut, amb la salut de les ciutadanes i dels ciutadans, i la UGT en aquest sentit s'ha pronunciat i ha dit basta. Quan va esclatar la crisi, els treballadors van acceptar les retallades per sanejar els comptes de l'hospital.